Hola, bon dia. Avui és dia 19 de desembre. Estem a la Llera del Riu. Fa un dia radiant, però un dia fred de desembre, així que tots molt animats i amb moltes ganes de començar aquesta cursa solidària per la Marató de TV3. Soc l'Helena Ferreiro, soc la presidenta del Club Excursionista de Sant Vicenç dels Horts, entitat organitzadora d'aquesta activitat solidària. Enguany tenim més de 200 persones que avui faran un circuit de 3,5 km per la Llera del Riu. És un circuit circular i del que es tracta és de fer el màxim possible de voltes a aquest circuit. Cada volta al circuit de cada persona es sumaran 2,50 € per aquesta activitat solidària de la Marató de TV3. Tenim un repte, tenim el repte d'arribar a aconseguir molts diners, de fer moltes voltes. Aquestes voltes d'aquest circuit es poden fer caminant, corrent, en bicicleta, etc. Perquè del que es tracta és de col·laborar amb aquesta activitat tan tradicional de les festes nadalenques. Avui ens acompanyen, a part dels participants que faran aquest circuit caminant o corrent, diverses entitats que han volgut col·laborar amb nosaltres. D'entrada, el grup Super Miria Fiori, que amenitzarà amb la seva música aquesta sortida i el pas per aquest per meta en diverses ocasions dels participants. També ens acompanyen Diables, que ens donaran el tret de sortida amb els seus petardos. Ens acompanya l'entitat El Bitxo, que també col·laborarà amenitzant les caminades. Ens acompanya també la Casa d'Andalusia, que amenitzarà amb Nadales el pas per el recorregut dels participants. També ens acompanya la xaranga, que amb maraques, timbals i saxos amenitzaran també aquestes voltes. I bé, agrair a tots i a totes la seva participació, perquè ho han fet desinteressadament. I avui és un dia per començar a fer fita i anar aconseguint que aquesta activitat de la cursa solidària per la Marató s'estableixi en el calendari de les activitats que s'organitzen amb motiu de les celebracions de Nadal. Bones festes i bona cursa. Força aquesta cursa solidària per recaptar diners per la Marató de TV3, que com ja sabeu es dedica a la salut mental. Mireu, ara que queden escassament 10 minuts per la sortida, us demanem a tots els participants que us col·loqueu pel darrere del globus, pel darrere de la portada, perquè la sortida serà, diguem, direcció oest, cap a aquella banda, i posteriorment, és una sortida, és un circuit circular, tornareu per la banda del riu. No us amoïneu perquè trobareu gent que us indicarà per on heu d'anar. Per tant, si us plau, ens anem col·locant al darrere de la pancarta, o més de la pancarta del globus, allà on posa ens activem amb l'esport, que en breu donarem la sortida. Dir-vos que per organitzar aquesta cursa, a part de la col·laboració de l'Ajuntament, hem tingut també la col·laboració de diferents entitats. El Super Miria Fiori, que com ja sabeu és un grup de música extraordinari a Sant Vicenç, gràcies Super Miria Fiori. Tenim també la xaranga Els Pebrots, que us els trobareu al mig del recorregut.
També col·laboren amb nosaltres Diables i Timbalers. Gràcies. El grup, l'entitat El Bitxo, que aquí ajuden i ens animaran. I ara el sentim, ara el sentim. Així m'agrada. També, qui més? El grup Escolta... no me'n recordo el nom, Pau. Que ens acompanyen. I bé, i gràcies a tots i a totes per la vostra participació. Esperem que sigui un dia extraordinari, que s'ho passem molt bé. Dir-vos que la sortida... Queden 5 minuts per la sortida. Per tant, serà de 11:15 fins a 12:15. A 12:15 serà l'última hora per fer, que tindrem temps per fer l'última volta. Així que les persones que arribin més tard d'un quart d'una, aquestes persones ja no tindran l'oportunitat de fer més voltes. Com ja sabeu, a cada volta per participants s'hi sumaran 2,50 euros que aniran directament a la bossa de la Marató. I finalment dir-vos que les persones que encara no esteu apuntades i que ho vulgueu fer, encara sou a temps, i que si voleu participar hi ha també una guardiola per recaptar diners per la Marató. I sense més, ens anem col·locant. Som-hi! Tirem milles! Molt bon dia! A place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made up. The night I see ya, gone to start, I'm trying to sleep. So let you watch over me, ready to lose my feet. Take me on to the place where only feels like this. Down the line, lose every sense of time. Taking on in a wake of that's my part of me. Day to day, I'm blind to see. I'm trying so far to go. Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what we start to want today. Get into your body and it flow right to your blood. We can tell each other. There's a place I go to where no one knows me. If I'm really lonely, let it on, I'll let it in. It can be terrifying to be slowly dying. I'm so terrifying. The end where we begin. So let it watch over me. Let it lose my feet. Take me on to the place where all refuse life is to win. Stay on down the line. To the sense of time. Take me on in the wake of that my follow me. Day to day I'm blind to see. I'm fine so far to go. Everybody got the reason. Everybody got the way. Captain and the lease, what we start to want today.
Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what we talk to all the things. Com van els ànims per allà? Fa fred o no? Com senten allà, no? Concentrats per sortir. Com esteu els de la meta? Bé o no? Esteu una mica adormits, no? You don't have to.
right to shriek and speed it, yeah. You're here with some airs, but to talk to me as yourself. Where is my mind? Where is my mind? Yeah, where is my mind? Oh. We out in the water, see us swimming. Estem a punt o no per començar? Hi ha ganes de donar moltes voltes o no? Senten allà o què? Sí? Comencem una cançó i a la meitat de la cançó arrenquem, us sembla bé? Fan cara de que sí, no? No en deuen sentir. Escolto el crit que torca els carrers. M'he pres un temps per comprendre. I un cop més he posat en peu. Sé que sobreviuré. Passa sovint i no te n'adones. Vens la passió per la glòria. Els somnis són l'única lluita que val la pena guanyar. Com quan tanques els ulls és el moment de saltar damunt les pors de cada repte. Sobrevivint a qui ens doni per perdut, perquè saps que en el fons has vingut per vèncer. Ara farem una conta enrere i sortirem, us sembla bé? Em sentiu des d'allà o no? Bueno, si no la faig jo, no? Thank you.
tenim pomes i aigua, eh? La cosa que vulgueu. I need a peculiar. So I wake in the morning when I step outside and I take a deep breath, I get relying. I scream from the top of my lungs, what's going on? Hey! Yeah, and I see. Try to eat up the red beginning of hope for the destination. Destination.